Segur que tu també tens un mòbil com aquest. De fet, potser estàs veient aquest vídeo en un mòbil o en un ordinador. Però has de saber que qualsevol dispositiu que tingui connexió a internet fa que moltes de les teves dades personals, com ara el lloc on vius, on treballes o què compres, vagin a parar a grans empreses tecnològiques que les utilitzen pel seu benefici i pel seu negoci. Si vols saber què es fa amb les teves dades, on van a parar i empoderar-te per lluitar la batalla per la sobirania tecnològica, queda't, que t'ho explico tot. Avui et presento el joc Data Control Wars. Es tracta d'un joc de rol desenvolupat per la cooperativa Collectic en col·laboració amb Becoming, Demons i el Departament de Tecnopolítica de la Universitat Oberta de Catalunya. Es tracta d'un joc recomanat per a joves a partir dels 12 anys, en el que, a més de reflexionar sobre l'ús de les dades, també es desenvolupen altres competències tecnològiques, tot en format analògic. A més, també serveix per detectar i desenvolupar competències com ara l'oratòria, el pensament estratègic o el treball en equip. Per jugar al Data Control Wars necessitem 4 equips. Un d'ells seran les empreses turbocapitalistes, uns altres les activistes tecnològiques, també tindrem a l'administració i a la ciutadania que no té cap tipus de coneixement sobre les dades. Aquests 4 equips els situarem en 3 anys diferents, el 2023, el 2037 i el 2055. I a partir d'aquí, amb la figura d'un màster, és a dir, d'una persona que condueix el joc, es van presentant diferents escenaris, com per exemple la irrupció del canvi climàtic o de la intel·ligència artificial. El que faran els equips serà plantejar diferents estratègies a través d'una sèrie de cartes que els hi permetran negociar els uns amb els altres. Al final del joc es decideix quin equip guanya i, per tant, es queda amb la sobirania de les dades. La batalla definitiva per les nostres dades passa per les nostres oficines, per les nostres butxaques, però també per les nostres aules. Així que si vols aprendre jugant i que les alumnes també aprenguin jugant, no dubtis en jugar al Data Control Wars. Thank you.